territori, però molt comú al nord d'Europa. Parlem del Maset del Surdo. Per terres de Castelló, el cim de Penyagolosa amb les muntanyes, valls i planures que l'envolten és una de les primeres destinacions de la neu. L'hivern està sent llarg i rigorós. Ha nevat molt i en abundància, i el gegant de pedra, principal sostre d'estes terres de 1.813 metres d'altitud, lluís boina blanca des de fa mesos. Els éssers humans han modelat part d'este paisatge durant segles. A Penyagolosa trobem boscos extensos, amb paratges ben conservats, d'una interessantíssima diversitat botànica, però també llocs on les persones han deixat l'empremta en forma de camins, assegadors, masos, marges. El bosc del Maset del Surdo és un d'ixos indrets que deixa bocabadats els botànics, però també qualsevol persona que s'interessa pels paratges diferents i ben conservats. En un rodal de pocs quilòmetres quadrats, el bosquet del Surdo concentra una gran quantitat d'espècies vegetals que al nostre territori són rares i escasses. Penyagolosa, probablement el gran valor que té és la gran diversitat d'hàbitats que presenta. Podem passar de la roureda de Rou de Reboll a una teixera, una de les teixeres més importants que pugui haver a la Comunitat Valenciana, passant per les zones de Pineda i també per zones com la que estem ara d'un avellanar prou ben conservat, no? Que possiblement siga un dels hàbitats més importants així al massís del Penyagolosa. El Maset del Surdo es localitza a pocs quilòmetres en línia recta del poble castellonenc de Vistabella del Maestrat. Sembla que el paratge s'ubique a l'interior d'un xicotet circ protegit a l'est per les anomenades Roques de les Espaldes. A l'oest es troba el Mas del Surdo, i ací el Maset, que és l'antiga partició menor d'una venda o herència patrimonial. La visió general d'este lloc és la d'una immensa pineda. A l'ombriu domina el pi roig mesclat amb un poc de pinastre. El Maset del Surdo és un dels llocs dins del massís de Penyagolosa on coincideixen l'alternància de substrats calcaris i silícics que aporten molta diversitat tant de flora com de vegetació en el que és l'àmbit o l'entorn general de vegetació del massís. El segle passat es van extraure d'este immens mar de pins centenars d'arbres per a muntar les travesses d'algunes vies del tren. Si ens fixem bé, el cor del paratge del Mas del Surdo no és absolutament verd. Durant unes poques setmanes a l'any, lluís groc i d'altres ocres. La tardor és una de les millors estacions per a recórrer la molla d'este bosquet, però primer visitarem la caseta del Maset amb els seus propietaris, Antonio Palomares i Maria, que de tant en tant es deixen anar pel lloc, sobretot des que es va quedar deserta la vida masovera ja fa més de 40 anys.
Antonio i Maria obrin porta i finestres perquè les belles i humides estances del mas de fusta i pedra es ventilen. Per norma general, quasi tots els masos d'estes muntanyes miren cara a sol, per aprofitar tot l'any la calor natural. De tant en tant, el maset necessita assecar i ventilar la freda humitat. Així no hi havia ningú, no hi havia pins. Tot s'ha llaurat, I si volia, doncs, creïlles, blat, ordi, dacsa, panís, que n'hi ha molts grèvols. Així n'hi ha més de 500, n'hi ha, Sense gràcies, A sobre hi ha. Hi ha puestos que n'hi ha 10 o 15 tots junts, Però fa mig segle, segons ens conta Antonio, al maset del Surdo tan sols hi havia un solitari grèvol que sembla que ha servit per a escampar les llavors per tot arreu. L'abandó dels bancals i l'absència de ramat permet la regeneració del bosc. La direcció del Parc Natural està realitzant un inventari botànic complet al massís del Penyagolosa. En primer lloc, s'estudiaran els principals santuaris de flora, com és este del maset del Surdo. Els treballs de localització i cens de les espècies vegetals més importants s'han encomanat al Jardí Botànic de la Universitat de València. Así podem parlar d'algunes plantes que estan relativament esteses en les zones més humides de la península Ibèrica, sobretot de la vessant septentrional, com pot ser en aquest cas l'avellaner, el grèvol, alguns altres arbustos o algunes herbes com la falaguera mascle, per exemple. Per a banda, així en el massís del Surdo trobem algunes plantes raríssimes actualment en zona mediterrània, com pot ser el nabiu o navicera o la falaguera femella, que són plantes que actualment només tenen una única localitat en la Comunitat Valenciana i és així, en el massís de Penyagolosa. I algunes d'elles, per exemple, la falaguera femella, en el massís de Penyagolosa només té un parell de localitats. Una d'elles és així, en el Pinar de les Espales, aquí en el massís del Surdo, i una altra en el barranc del Manzanar. Els grèvols formen el conjunt d'arbres rars més ben representats del paratge. Miren cap on miren hi ha grèvols per terra. La majoria xicotetes plantes de poc més d'un pam. En la foscor freda d'este bosc eurosiberià carregat d'humitat, són fàcils de localitzar en la distància perquè reflectixen perfectament la llum gràcies a les seues fulles verdes i lluentes. Així, concretament, el que podem veure és exemplars d'avellans molt bonics, molt grans, acompanyats també per sarga, per sàlix, i acompanyats també per grèvol. Uns grèvols que jo diria són dels més grans que podem trobar al massís del Penyagolosa. Són uns grèvols d'una altura considerable i que poden tindre perfectament 60 a 70 anys d'antiguitat. El bosquer del Surdo es localitza a la façana mediterrània de la península Ibèrica. Lògicament, les plantes mediterrànies dominen el territori del massís del Penyagolosa, però així es concentra una important col·lecció de plantes rares i escasses habituals al nord d'Europa, però estranyes entre nosaltres que atorguen al paratge una rellevància especial. El futur d'un lloc com aquests, i sempre respectant la voluntat del propietari, evidentment, estem en una finca privada, el futur deu de ser la conservació. Sempre recolzant al propietari per a que no és perjudicat, però la conservació per a que se pugui gaudir en generacions futures. Pues conservar-lo conforme està i prou. Així no ve ningú a viure. M'agradaria també alquilar-lo, però perquè es conservar la casa, no res més. No és per fer negoci, El maset del Surdo està transformant-se lentament en un refugi aïllat i ben conservat de les espècies vegetals pròpies d'Europa central i septentrional.
La Setmana de l'Energia Sostenible va reunir fa uns dies a Brussel·les 400 ajuntaments europeus. L'objectiu era superar fins i tot el compromís de la Unió Europea